Soc en una mina antiga. La van abandonar fa moltes dècades. És fonda, fosca i està parcialment inundada. El nostre equip de ciència bàsica serà capaç de superar els perills que hi pul·lulen i penetrar en les seves profunditats? Els 4 científics pioners són Ellen Macaulay, una intrèpida botànica tot terreny que té passió per la natura. Mike Bullivan, un bruixot de la química amb un sentit de l'humor pervers. Jonathan Hare, un inventor manetes, físic i enginyer. I Hermione Cockburn, una geòloga i exploradora que no es rendeix mai. La seva base és un antic molí miner abandonat situat a les muntanyes de Colorado. Benvinguts a la prova d'alta muntanya de... Ciència bàsica. A finals del segle XIX, milers de miners van venir a provar sort en aquestes muntanyes i buscaven metalls preciosos. Aquesta setmana, el nostre equip també s'haurà d'endinsar sota terra a la recerca de plata. I creieu-me, no és gens fàcil. En una mina ens podem trobar amb molts perills potencialment letals. Gasos inflamables, falta d'oxigen i, per descomptat, una foscor total. A sobre, en aquestes muntanyes, hi ha uns nivells molt elevats d'urani radioactiu i no hi podem pas topar sense anar desprevinguts. Se'n sortirà el nostre equip de proveir-se amb un material que els permeti explorar aquesta mina sense córrer cap risc en 3 dies? Dia 1. L'equip de ciència bàsica fa el primer cop d'ull a la mina. Mireu allà baix. Ai, no. Perquè al final del tercer dia haureu d'explorar aquesta mina i sortir-ne vius, si pot ser. Primer de tot, necessitem un llum portàtil. Cap idea? Puc fer una llanterna? Sí? Sí. D'acord. Una llanterna impermeable. Impermeable? Bona idea, perquè està una mica inundada. Les mines tenen fama de ser plenes d'uns gasos força desagradables i perquè no hi ha prou oxigen. Us podeu empescar algun sistema de detectar-ho que no impliqui sortir a empaitar canaris? Dona, puc fer una llàntia de seguretat, però curiosament per fer-la necessito una flama. Doncs jo hi contribuiré fent una espelma. Bona idea. D'acord. No la pots comprar en una botiga, eh? No, en faré una. D'acord. No sé ben bé com, però el tercer dia en tindràs I una. per acabar, el més perillós és la presència de radioactivitat en aquestes muntanyes. Us podeu empescar alguna mena d'aparell que ens pugui avisar si hi ha radioactivitat? Sí, sé d'una cosa que puc provar de fer. Un aparell que et permet veure els efectes de les partícules radioactives. Ho provaré. Entesos. Teniu molta feina a fer. Tornarem aquí al final del tercer dia, però ara torneu corrents al molí i aneu per feina. Què hi dieu? Va? Com sempre, poden utilitzar tot el material que trobin al molí i a la rodalia. Tenen 3 dies per construir una llanterna elèctrica per il·luminar la davallada a la mina, un detector de radioactivitat i convertir una espelma casolana en un detector de gasos inflamables basant-se en una llàntia de seguretat. Fins a començaments del segle XIX, la mineria era una activitat especialment arriscada, perquè utilitzaven llums d'oli i espelmes per il·luminar-se. I, és clar, la flama de llums i espelmes provocava l'explosió dels gasos inflamables que hi ha a les mines, sobretot al metà. El 1816, Sir Humphrey Davy va inventar una llàntia de seguretat. Jo provaré de copiar el disseny d'en Davy, però per fer-ho necessito una xarxa o una malla molt fina. Una cosa com això, però molt més fina. Això no em serveix. Faré un cop d'ull per aquí. El tercer dia, la Hermione haurà de detectar si algunes mostres de minerals extrets en aquestes muntanyes són radioactives. Com a geòloga, pots saber si una roca és radioactiva només de mirar-la? No. Hi ha minerals d'urani que tenen un aspecte força característic. Tot i així, no puc detectar la radioactivitat amb un cop d'ull. Necessito una cosa que em permeti fer un test a la roca. Existeix aquesta cosa? És clar, primer de tot faré una cambra de boira. Vaja, això sona ciència-ficció. En realitat és molt senzill. La construiré amb aquest pot. Ah, sí? Sí. La cambra de boira ens ensenyarà el rastre que deixen les partícules radioactives quan surten de la roca.
Ostres, increïble! L'Ellen comença la recerca de la flama perfecta per a la llàntia de seguretat. En aquesta zona, la millor manera d'obtenir una flama és agafar cera d'abelles. Aquesta granota em protegirà. Som-hi. En Mike, la Hermione i l'Ellen estan molt ocupats, però què fa en Jonathan? Ei, Jonathan, com va el tema de la llanterna portàtil de confiança? Veig que ja has començat a treballar-hi. Sí, el més lògic era utilitzar piles. Però ja saps què passa amb les llanternes. La proves a casa i funciona, vas a un altre lloc i no s'encén. I seria horrorós que ens passés en una galeria d'una mina. Per això he pensat fer un petit generador, per tenir energia pròpia i no haver-nos de refiar de les piles. Mira, veus aquesta petita peça que fa girar els imants? Hi he posat imants aquí. Si la faig girar... Si poses un cable elèctric a prop d'uns imants que giren, indueixes voltatge al cable. És així com funcionen els generadors. Veus com marca una mica de voltatge? Ostres! Extraordinari! Però el millor de tot és que les connexions elèctriques no es mouen. Els imants es mouen, però el cable no. T'ho demostraré. És important, això? És clar, perquè si es moguessin podrien produir espurnes. Ah, i si hi hagués un gas inflamable a la vora? Seria molt perillós. Doncs, en teoria, té molt bona pinta. La pega és que és minúscul. Aquest voltímetre és molt sensible, per això té massa poca potència. I he de posar més cable perquè amb el que hi ha no en tenim prou per encendre una bombeta. La Hermione ja està a punt per treballar amb la seva cambra de boira, però li falta un ingredient fonamental, i d'allò més fred. Mike, Digues. m'has d'ajudar. I tant. He de produir gel sec a partir de diòxid de carboni. Seu, sisplau. Posa't els guants i el casc. No et preocupis. No? No facis aquesta cara. Això és una bombona de diòxid de carboni líquid a una gran pressió. Me la subjectes? No et moguis. No vull que hi hagi cap accident. I ara abocaré una mica de CO2 líquid aquí. A mesura que ho faci, s'expandirà molt de pressa. I mentre s'expandeix i s'evapora, una part del CO2 es convertirà en gel sec. N'estàs segura? Sí, preparat? Sí. Tranquil, que és cosa de pocs segons. Preparat? Ja està. Mira, ja ho tinc. Diòxid de carboni sòlid. Gel sec. Em feia falta per refredar la cambra de boira. Vaja, podré tornar a caminar? Sí, però no te'n vagis encara, que en necessitaré més. Per fer una espelma per a la llàntia de seguretat, l'Ellen necessita l'ajut de les abelles. Per calmar-les, utilitza fum que les impulsa a atipar-se de mel, que és el mecanisme de defensa que utilitzen en cas d'incendi. I mentre elles fan un banquet de mel, l'Ellen pot agafar la cera. Aviam què hi ha. Hi ha una pila d'abelles. És una bresca molt activa. Fixa-t'hi, i estan ficades de cap. Estan buidant el nèctar que han recol·lectat a dins dels hexàgons de cera. Em penso que aquesta bresca no em servirà perquè jo necessito cera per l'espelma. Molt maco, però no és el que busco. Miraré la següent. Potser estarà plena de mel. I tant! Es nota de seguida que no hi ha tantes abelles treballant-hi, perquè ja l'han omplert de mel. Aquí no hi ha larves, i l'han segellat amb cera. És justament el que buscava. Ja som a la tarda del primer dia, i l'equip treballa de valent. En Jonathan capdella una bobina. La Hermione treballa en la seva càmera de boira. Però on és en Mike? Ah, ets aquí! T'he buscat per tot arreu. Què hi fas a les profunditats del molí? Necessitava un lloc fosc. Faig experiments amb les flames, com en Humphrey Davis. D'això, aviam si ho entenc. És una llàntia que no és una llàntia, sinó un aparell de seguretat. Sí. Explica't.
Mira, Sir Humphrey Davy va descobrir que quan refredes una flama, la pots extingir. I un sistema de refredar una flama és fer-la passar per un colador metàl·lic, perquè l'escalfor de la flama es dissiparà. Passarà pel colador metàl·lic i es dissiparà. I mira què passa. La flama no surt. No passa pel colador. Si utilitzo un colador amb els forats més grossos, dit d'una altra manera, amb menys metall per centímetre quadrat. Com aquest, que té els forats més grossos. Els forats són més grossos i no hi ha tant de metall. No és tan efectiu. La flama el travessa ràpidament. Molt ràpidament. Bàsicament, la llàntia d'en Davy és una flama dins d'un cilindre de malla. Entesos. Quan baixen una llàntia d'en Davy a una mina i topa amb gas metà, un gas inflamable, el gas travessa la malla i s'encén. Però l'explosió i la flama no tornen a sortir per la malla. Les conté la malla. Sí, Quin serà el teu següent pas? construir un artefacte basant-me en els principis de la llàntia d'en Entesos. Davy. Has de trobar la malla adequada, destrossar aquest pobre colador o una cosa per l'estil. Això mateix. I després només et farà falta l'espelma de l'Ellen. Exacte. Però l'espelma no il·luminarà la mina. Això li pertoca a en Jonathan. Mira, he provat d'acostar bobines de llargades diferents als imants. I aquesta, que he enrotllat 1000 vegades, comença a encendre la bombeta. Com que en tinc dues d'iguals, doblaré el voltatge i la llum serà més intensa. Tant de bo. La Hermione ha trobat un antic dial d'un avió amb una agulla pintada amb una petita quantitat de pintura radioactiva que la fa brillar a la foscor. És ideal per fer una prova a la cambra de boira. I això és una cambra de boira? Sí. Encara no funciona del tot, però és una cambra de boira. Em pots explicar com l'has construïda, per si em vull fer una jo? Doncs, bàsicament, he omplert la cambra de boira amb vapor d'alcohol. En aquest cas, he utilitzat un drap xoc d'alcohol Entesos. i una mica de gel sec. I com que el fons està molt i molt fred, l'aire que hi ha a prop del fons de la cambra està supersaturat de vapor d'alcohol. I això vol dir que està a punt de condensar-se i formar gotetes d'alcohol. Però no pot, perquè no té res en què condensar-se. D'acord, però com se fa el vapor per dir-te si el que has posat dins és radioactiu o no? Aquí hi ha la gràcia. Si introdueixes una font de radioactivitat, emet unes partícules petites, però amb una gran densitat d'energia radioactiva que viatgen per l'aire i provoquen, com si diguéssim, un rastre de destrucció. I és justament en aquest rastre de destrucció on es condensa el vapor d'alcohol. Per tant, en l'estela que deixen les partícules hi pots veure uns nuvolets esfilagarçats. Per això es diu cambra de boira? És genial! Però ara no hi tens res de radioactiu aquí dins, perquè no hi veig cap nuvolet. Que sí! Què dius? M'estic esforçant per crear una capa supersaturada ben maca, per poder visualitzar les partícules. La pega és que el sol s'ha amagat darrere d'un núvol i... Et fa falta un sol resplendent. Em fa falta una font de llum molt potent. Per això necessito el sol. Potser demà al matí es veurà amb més claredat la boira de la cambra. Però de moment no s'hi veu res. Al final del primer dia, no tothom ha progressat tant com esperava. La meva cambra de boira no és tan espectacular com em pensava. Encara hi he de polir algunes coses, però els companys de l'equip de ciència bàsica m'han animat molt, perquè es veu que això és normal. És una situació clàssica de ciència bàsica. El meu generador funciona, però no té prou potència. La bombeta s'encén, però amb prou feines s'hi fa llum. Tot i així, m'ha portat pel bon camí i demà faré tants experiments com calgui per esbrinar la manera d'aconseguir una llum com Déu mana del generador, perquè si no, ens perdrem per la mina. Ja som al segon dia. En Jonathan i la Hermione s'han llevat a l'alba. La Hermione s'ho està repensant. Aquest disseny de cambra de boira no ha donat gaire resultat. Costa molt de veure el que passa dins. Per això provaré de fer-ne una versió en plàstic completament diferent. Un fragment d'ampolla d'aigua entremig de 2 quadrats de metacrilat ens permetrà veure l'interior. I espero que amb molta més claredat. Creuem els dits.
En Jonathan també ha fet unes quantes modificacions. L'has canviat molt. Sí, he posat els cables més a prop dels imants, perquè captin més electricitat. I com que és més gros, la transmissió també és millor. No, anem bé. Home, sí que funciona, però com t'ho diria? Et veig a tu caminant a les fosques per una galeria de la mina, sense saber què trepitges, i girant desesperadament la maneta. No ho trobo gaire pràctic, de veritat. Hauria de ser automàtic. És possible fer-ho amb peces de rellotges. I anirà tot sol? No hauràs de girar la maneta com un condemnat, de debò? Sí. A l'exterior, l'Ellen es prepara per extreure la cera. Ei! Com et va anar ahir? De primera, mira. Déu-n'hi-do, és fantàstic. Sí, és una bresca. Bé. Hi ha molta mel, però el que ens interessa a nosaltres és la cera. Per tant, la tallaré. La fondré en aquest bullidor doble, la mel anirà a parar al fons i la cera, que és més lleugera, surarà a la part de dalt. I llavors l'agafaràs? Exacte. Quantes espelmes te'n sortiran? Una o dues? Una. De debò? Sí, perquè hi ha molta mel. No hi ha marge d'error? No, Ja sé què em vols dir, menja i calla. ho has encertat. No ens ho podem menjar tot, l'has de fondre per fer l'espelma. Tant me fa, Si em l'espelma. necessites, crida'm. Mentrestant, la Hermione destrossa un cotxe vell. I en Jonathan remulla la seva llanterna. Quan giro la maneta, el llum s'encén. I ara provaré de fer-ho sota l'aigua. S'encén. Molt bé, fantàstic. També funciona sota l'aigua. Això serà molt útil en una mina tan humida. Amb l'ajuda del retrovisor del cotxe, la Hermione ha fet un llum per a la seva cambra de boira. Kate, Què és la segona cambra de boira? sí? I aquesta és la font, aquesta agulleta. Fes-me un favor, veus el retrovisor que he posat allà? Doncs enfoca'l cap aquí perquè el sol il·lumini directament aquest forat. D'acord. Serà la font de llum. Així, més amunt. Més amunt. Així? Perfecte. Funciona? Funciona. Ostres! Veus aquesta boirina? Sí, són com uns nuvolets. Ai, que és maco. És increïble. Ha tingut èxit amb una font molt potent de radioactivitat artificial. Quin descans. Però és prou sensible per captar la radioactivitat natural, que és més fluixa? L'estofat de cera i mel de l'Ellen va fent xup-xup. Aviam? Ostres! Tota la cera és a la part de dalt. La mel és al fons. És com una capa d'oli i una capa d'aigua. No es barregen. Miraré de treure'n la cera sense embrutar-la. En Mike ha pres la davantera amb la seva llàntia de seguretat. Què vols que faci? Què és això? La llàntia de seguretat. M'has de fer una espelma que encaixi en aquesta peça. Posarem el colador al damunt, el cargolarem a la fusta i el segellarem. I ja tindrem la llàntia de seguretat. No fumis. Vols que faci una espelma que només faci 2 centímetres d'amplada per un d'alçada? Sí, i què? Em pensava que n'havia de fer una de llarga i prima. Això és fabulós. Ostres, que bé. Tranquil, que la puc fer. És impermeable i brillant, però en Jonathan encara lluita per emmagatzemar més energia a la llanterna. Se t'ha acudit res? Porto 2 o 3 hores provant de fer-la funcionar Per automàticament. no haver de girar la maneta tota l'estona. Tota l'estona, això. He trobat aquest rellotge i he pensat aprofitar el mecanisme del rellotge, però no és prou potent per fer-lo anar. Llavors he pensat, mira quines molles més guapes, segur que hi passa una gran quantitat d'energia. Tu creus que són un conductor d'energia efectiu? Potser sí, però no se m'acudia com fer-ho i llavors m'ha vingut una inspiració. En lloc d'estirar-les, les cargolaré més per emmagatzemar més energia. Si giro la maneta, la molla es cargola i s'encén la bombeta. Però si la deixo anar, Encara fa més llum. encara fa més llum. Si només la cargolo la meitat, És genial! i tant, me l'he carregat.
L'Ellen ja té la cera per l'espelma. Ara només li falta el ble. Som-hi. Això és Cana Mindy, i em penso que em podré fer un ble fabulós per la cera de les abelles. Mira quines fibres blanques tan finetes. A cops de martell, ajudo l'Ellen a obtenir les fibres pures que necessita per al ble. És com el que trec de la meva pinta cada matí. L'Ellen confia que amb el ble i la cera d'abella farà una espelma molt eficaç per a la llàntia de seguretat. En Mike fa uns últims retocs a la llàntia i en Jonathan continua lluitant per enllestir la llanterna. S'acaba el segon dia i en Mike i en Jonathan estan sota una gran pressió. Em sembla que passaré la nit en blanc per culpa de la preocupació. Però vaja, això és ciència bàsica i m'he compromès a dissenyar la llàntia de seguretat. Si demà al matí no funciona, encara tindré unes quantes hores per empescar-me una idea alternativa perquè no se m'acut cap altra modificació per fer anar la llàntia. Demà serà un altre dia i encara tinc migdia de feina per endavant. Me'n sortiré. T'espero. Ha arribat el dia decisiu. La cambra de boira de la Hermione podrà detectar pedres radioactives? I en Jonathan podrà il·luminar les profunditats de la mina? Podran un colador retocat i una espelma artesanal de cera d'abella detectar gasos inflamables? Avui ho esbrinarem. La primera tasca d'en Jonathan és fer anar el mecanisme de la maneta. Li falta poc per funcionar. Si fos acer enrotllat seria perfecte. És una idea molt senzilla. Torno a la taula de dibuix. Necessito més cable enrotllat. Un de més gruixut. Ja s'hi pot afanyar, que el temps s'acaba. A l'exterior estan a punt de posar a prova la llàntia de seguretat. En Mike omple un cubell amb propà per simular una mina plena de gas inflamable. Primer fa la prova sense la malla protectora de la llàntia. El cubell és ple de propà. Estic fet un sac de nervis. Vés amb compte, Mike. Caram! No hi ha dubte que és un gas inflamable i que no li agrada la flama. I ara, en les mateixes condicions, en Mike fa la prova amb la llàntia de seguretat muntada. Preparat, Mike? Sí. Ostres! Ho heu sentit? Sí! La flama ha fet un puf molt estrany. Ha explotat, però l'explosió no s'ha escampat. Per això és un artefacte de seguretat perfecte. De seguretat, perfecte. Perquè quan hi entreu, encara que l'encengui un gas, es quedarà atrapat aquí dins. Si això ens hagués passat a la mina, hauríem tingut temps de sortir abans que es produís una explosió més forta? Et felicito. Som-hi! Vaig a veure què fa en Jonathan. Ei, Jonathan! Uf, quina calor. És el gas explosiu. Fa llum? Funciona. N'estàs segur? Sí, de debò. Demostra-m'ho. En aquest centímetre s'hi emmagatzema l'energia i tal com pots veure s'està enrotllant. Però si el deixo anar... Una bombeta que funciona amb 1 centímetre. I l'he tingut sempre a l'abast. Els 3 dies. D'aquí molt poca estona li farem la prova decisiva. D'acord. La cambra de boira de la Hermione està a punt per al repte final amb mostres de roques de les muntanyes de la rodalia. En aquests flascons hi ha 3 mostres i no sabem quines són radioactives i quines no. Haureu de decidir quines creieu que ho són fent-los la prova de la cambra de boira. Tothom preparat? Primera mostra a punt? Sí. Sí. I vols fer un cop d'ull? Jo no hi veig res. Segons això, no és radioactiva. D'acord, no és radioactiva. Tots esteu d'acord en què no és radioactiva? Aviam. No és radioactiva. Prova número 2.
Hi veieu indicis de radioactivitat en aquesta mostra? Jo sí. Jo també. Jo també. Ostres. És la resposta definitiva? És radioactiva? Aviam si l'heu encertat. Sí, 2 de 2. Prova número 3. Ens farà un truc de màgia, la Hermione? Déu-n'hi-do, és increïble. Quins nuvolets. Creieu que també és radioactiva, aquesta? Sens Per dubte. força? Segur? És molt més radioactiva que la segona. I tant. Ara comprovarem si teniu raó o no. Preparats? Sí. Sí! 3 de 3. Nanos, ja podem baixar la mina. Som-hi. Després de 3 dies de treballar de valent, ha arribat l'hora de baixar la mina. L'equip ha d'explorar la mina per mirar de trobar-hi plata. Per això és la Hermione qui porta la batuta. Cadascun porta una llàntia de seguretat al cap i totes estan enginyosament connectades al generador manual. És una cadena de presos en versió ciència bàsica. Us hi veieu amb els llums d'en Jonathan? Sí? Van molt bé, gràcies. Què hi dius? Les espelmes no han espetegat. No crec que hi hagi gasos combustibles aquí. No hi ha hagut cap explosió. I les espelmes cremen, per tant, hi ha molt d'oxigen. Veieu plata per alguna banda? Com que en Jonathan és com és, hi ha afegit un extra. Amb un interruptor pot reduir la potència dels 4 llums per concentrar-se en un de sol perquè la Hermione s'hi vegi més bé. Prou que li convé si vol localitzar algun rastre de plata. Ei, que ja veig el filó. Sí? Va al llarg del sostre d'aquella galeria. I també hi ha una mica de coure. Veieu allò blau? Sí, sí. Ostres! Veieu la franja blanquinosa? Un moment. El centímetre. Que s'ha espatllat. Què ha passat? Ha patat el mecanisme? Sí, és que m'ha caigut. No és tan greu com sembla. Vist des d'aquí té molt mala pinta. Sort que portem espelmes. I tant. Però no fan gaire llum. No està recte, oi? Sí, ara sí. Ah, que bé. Ja està, gairebé. Un altre gir i ja estarà. Em podeu ajudar des de l'altre costat? M'acostes l'espelma? Ja està, ja està. Que ho tens? Sí, aviam. S'encén? Sí. Sí. Ets un tècnic de primera. Molt bé, nano. Quin estrès. M'encens el llum? Sí, t'enfocaré el feix més potent. Fantàstic. I es desenganxa. Mireu com centelleja. Ostres! Déu-n'hi-do. És plata? No ben bé, però en aquesta mena de minerals hi sol haver plata dipositada. Per tant, tinc motius per creure que aquest mineral conté una certa quantitat de plata. D'acord, et crec. L'enhorabona a tots. En Jonathan ens ha il·luminat de primera. Em pots agafar una mica més? Potser ens farà falta. D'acord. Ben fet. Com centelleja! Sí. Aquesta setmana s'han superat a si mateixos, però la vinent podran fer una foto amb aquest mineral? Ho sabreu al pròxim episodi de Ciència Bàsica. El colador i jo toquem el 2.